El divendres 20 de març de 2015, els astrònoms i científics de l'Observatori de l'Ebre de Roquetes van fer el seguiment de l'eclipse de Sol acompanyats dels alumnes de sisè de primària de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes. Germán Soler, cap d'observació de la unitat de l'Observatori de l'Ebre, ens explica quin va ser el dispositiu que es va preparar per a registrar les dades de l'eclipse de Sol. Per, per fer el seguiment de l'eclipse havíem preparat una sèrie de campanyes de, de registre. En primer lloc, volíem tirar una fotografia cada dos minuts per veure l'ocultació. En segon lloc, teníem alguns instruments eh, de, eh, mostrejant a més freqüència de l'habitual, en concret el sondeja de l'ionosfèric estava, estava treballant a cinc minuts en lloc dels quinze que són els habituals per veure si després podíem estudiar els efectes produïts per l'eclipsi sobre la ionosfera. La veritat és que a les vuit era... pensàvem que no podríem voler res perquè estava el cel molt, molt tapat, cap allà dos quarts de nou va començar a obrir una mica i tot just vam tindre la sort de tindre clarianes des del primer contacte, a les 9 i 8, fins quasi bé a les 10, quasi bé fins al màxim, 10.30, una cosa així. I aquest és el seguiment que vam poder fer bàsicament va ser fer una foto cada dos minuts que vam penjar, anàvem penjant en directe a, la nostra, a una pàgina web que havíem creat per, a, per a aquest esdeveniment i que estem molt contents perquè ha tingut un seguiment important, contem amb més de 5.000 visites a, sobre aquesta pàgina web. Vam fer, vam fer una petita xerrada explicant què és un eclipse, quin és el procés diguéssim, de mecànica celeste que, que produeix l'eclipsi, i després ells van fer seguiment segur, és a dir, van poder veure el sol amb unes ulleres especials per a, per a, que, no, per a que no tinguin danys als ulls, i després veient la projecció de, aprofitant el celostat, projectàvem la imatge de l'eclipsi sobre una pantalla i ells també podien veure-la. En aquesta pantalla anàvem dibuixant cada, cada 5 minuts o així com, com anava tapant el sol el, com s'anava tapant el Sol, com anava tapant la Lluna el Sol, i vam poder veure, doncs això, com progressava l'eclipsi. Bàsicament és un problema de radiació, perquè com que es col·loca la Lluna entremig, no arriba la radiació que arribaria en condicions normals, doncs el primer que veus d'entrada és una llum més groguinosa, més esmortida, hi ha més llum difosa que llum directa. En segon lloc hi ha una disminució petita, però, de la temperatura van veure al, al voltant d'un grau, però un grau i mig, perdó. Però és difícil assegurar que aquest grau i mig de descens de temperatura sigui únic exclusivament degut a l'eclipsi, perquè coincideix també en un canvi en el règim de vent i, bé, no n'estem no segurs de que probablement serà aquest, aquest decreixement que es veu en temperatura serà un, una suma de diverses circumstàncies, de diversos fenòmens, entre ells l'eclipsi. I després, en el tema de la ionosfera, com que hi ha menys radiació i menys ionització, també es veu un descens, una disminució en la densitat electrònica de les capes que acostumem a estudiar. El pròxim eclipsi total visible des de les nostres terres serà el 12 d'agost de l'any 2026. Eh, val a dir que aquest de, eh, del divendres passat també tenia per nosaltres un component una mica sentimental perquè eh, celebrem aquest any és el 100 aniversari de la Fundació de l'Observatori i la inauguració pública per dir-ho així va, va, fer coincidint amb el 30 d'agost de 1905 coincidint un eclipse total de sol a, des, de, des de Roquetes, des de les nostres terres va ser total. Per tant també era una mica el commemorar el celebrar un aniversari de la Fundació de l'Observatori. Una de les activitats que vam fer va ser seguir l'eclipsi amb el celòstat. El celòstat és un instrument molt antic, com podeu veure, molt senzill, però va molt bé perquè és molt visual i permet ensenyar molt bé als, als, als xiquets com, com, com funciona. No? El sol ara avui no es veu perquè s'ha tapat, el sol seria allí i la seva llum vindria en aquest mirall. D'aquest mirall aniria en aquest, d'aquest mirall aniria a una lent que hi ha aquí i una lent que hi ha dins d'aquesta sala que ara no, no podeu veure i al final es projecta una pissarra i el resultat és que veiem sol projectat a una pissarra, a una paret blanca, a una pantalla. I això eh, permet fins i tot veure les taques que hi ha al sol i en el cas de l'eclipsi es veia molt bé com el sol es nava es anava cobrint per, per la lluna i és una manera molt visual realment de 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 seguir l'eclipsi i molt segura perquè com que està projectada la imatge no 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 et pot danyar la la visió. Molt bé, doncs la llum del sol quan quan no s'ha tapat com avui ens doncs arriba a, a través dels miralls que hem vist abans i a través d'aquest lent i s'acaba projectant en aquesta pissarra eh, i, amb, i el disc solar té la mida eh, que ja que vam dibuixar aquí. Aquest dibuix es va fer durant l'eclipsi calcant amb un rotulador la imatge que es projectava en aquesta, en aquesta pissarra. Eh, el que podem veure és que l'eclipsi el vam començar a seguir a les, a les 9 i 10 i vam anar fent línies a mesura que la Lluna anava tapant el Sol. Eh, això eh, va marcar l'hora de cada línia i vam veure fins a les 10 i quart quan ja els núvols van tapar completament el cel i van evitar que poguéssim seguir l'eclipsi. Però vam veure mig eclipsi. Vam arribar al màxim que es va cobrir la, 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 la lluna, que es va cobrir el sol, perdó. Des de l'Observatori vam fer un, un seguiment amb els alumnes de l'escola Marcelí Domingo d'aquí de Roquetes, i eh, a la vegada vam fer un seguiment a internet. A internet va totes les fotos que anàvem fent amb el nostre telescopi solar, eh, i també van fer, eh, van venir mitjans de comunicació i després van fer també, van penjar eh molta informació a les xarxes socials i això va tenir molt d'impacte. Aquesta jornada ens va donar moltíssima visibilitat. Un eclipsi per si sol, a nivell científic, té un cert interès, però realment l'interès és més per a la societat, perquè és una situació curiosa, que no es dona molt sovint, i això ens va permetre, al difondre aquest, aquest esdeveniment, ens va permetre arribar a molta gent a la qual no arribem normalment. I això és molt important per diverses raons. Una, per difondre la ciència i, i la cultura científica, i al mateix temps eh, també ens serveix per donar a conèixer la labor de l'Observatori. Doncs era una excusa perfecta de fet per parlar de, de la ciència que estem fent aquí a l'Observatori. A nivell de visites vam tenir moltes visites. La, la pàgina web que vam fer especial per a l'esdeveniment ten moments que hi havia 800 persones connectades a la vegada i després en total de, vam superar les 5000 visites amb es creix i després al Facebook per exemple vam tenir també eh, algunes imatges que han penjar, les van veure milers de persones també.